Buenos días, tardes o noches a todos los oyentes de Radio Maestrazgo. Clases para segundo de bachillerato Historia de España. Muy bien, me pasa al Valencia. Estén bien aquest himne y es que aquest himne eh, te su origin al triení liberal o constitucional de riego, de acuerdo. Eh, Juan Riego, Rafael del Riego, es que este some al comandamento de unos tropes que se ven a, a... a lluitar contra els independentistes de les colònies americanes estan en, cabeces, en cabezas de San Juan i, i fan un alçament militar contra el règim absolutista de Ferran VII, la seva columna que va marxar per Andalusia va cantant aquest himne. Aquest himne serà després uh, adquirit per la Segona República i per això tenim aquesta bandera republicana i a Manuel Azaña Presidente de la República, más, más famoso Y con Eud. ¿De acuerdo? Y con Eudis la letra vencer o morir. Soldados, hijos del Cid, una cosa pro pro del DNU. Molve, volvía que vos apigreo porque, porque Molts ya sabré que este himnes de la Segunda República, pero a lo mejor Molts no sabía que venía del alzamen de, de Rafael del Riego. La himniwitsens-bint. Molt bé, anem en l'esquema que no tinc massa temps. Per què? Perquè d'entrar en classe en un rato. Molt bé. Esquema tercer, si no m'equivoque, de tot el tema. Restauració de l'absolutisme trien i liberal i dècada ominosa. D'acord? Molt bé. Què passa a Europa? Perquè Espanya està en Europa, no vos oblideu. Després de la derrota de Napoleó, hi ha una restauració de l'absolutisme. D'acord? Aleshores, esta restauració de l'absolutisme implica una restauració de les antigues monarquies, de les monarquies absolutes, aquells països pels que Napoleó havia passat i havia establert nous governs, eh, els havia donat cartes otorgades igual que a nosaltres, etc. Eh, un cop són vençudes les tropes napoleòniques, doncs, tornen els vells monarques al poder. Per exemple, a França tornarà un borbó, Lluís XVIII. No obstant això, el que ja havia quedat En tubo retubo, ¿no? El que ya había quedado ahí de liberalisme y de J y de textos legales y de mes, ahora va a ser muy difícil, pero no imposible, de desborrar del todo. Y el liberalismo tornaría ¿no? con Terminator. Molve. Alesores. la Europa de la Restauració, aquesta Europa post-napoleònica, se li diu Europa de la Restauració perquè és l'Europa en la que les monarquies absolutes i els governs de tipus antic règim tracten de restaurar allò previ a les revolucions, a la revolució francesa i l'expansió napoleònica, com si res hi haguera passat. Val? Tenemos así el Congreso de Viena, que donde se en estos potencias absolutistas, eh, se posen de acuerdo para evitar cualquier nueva intentona del liberalismo para eh, situarse en un país o expandirse. Y, por otra costa tenemos la Santa Alianza, que ya ja, pues, era como una cosa más freaky, no? que va a proposar el Tsar de, de Rusia y que era pues, un... <coughs> una alianza militar entre entre las distintas potencias más absolutistas del momento, rusia Austria, prusia y después se va a afegir Francia. ¿De acuerdo? Un poquito después, porque mmm, acababa de, de ir de la, de la revolución, bueno, del periodo de ya. Mole, estas potencias tendrán importancia para, esta santa alianza tendrá una cierta importancia para España, como a Borem a continuación. Entonces, Ah, este esquema és es un pogueu raro perquè va a així, uuuh. així passeva el seixent absolutista després el trien liberal. Si teniu algun dubte, no méseu devore el sense, d'acord? Cronològicament, el absolutista va abans del trien liberal. Molt bé, seixent absolutista 1814-1820, Com hem vist, eh, finalment les tropes napoleòniques havien eixit de d'Espanya perquè Napoleó estava perdent la guerra a Europa, principalment a a, a Rússia, Europa de l'Est. I llavors eh, Napoleó signa el Tractat de València i en Ferran Seté, que li torna la corona, i Ferran Seté torna a Espanya i els càndidos de, de, dels liberals espanyols estan esperant que Ferran Seté signe la Constitució, la Pepa d'acord? A Ferran VII se li deia el deseado, perquè era un rei que estava fora i tot el món el volia, ja fora els absolutistes o ja fora els liberals, i tot el món volia que tornés i que governara com ells volien que governara, uns com a rei absolutista, altres com a liberal. Ja volem el que vol Ferran VII. Ferran VII arriba a València. Aleshores, que se troba a València? 69 diputats absolutistes, d'acord? Estos de les Corts de Cádiz, però que eren absolutistes, que li donen, li entreguen el Manifest dels Perses. Per què es diu Manifest dels Perses? Perquè fa una un símil ahí molt rocambolès que en una llegenda sobre els perses de que diuen que cada cop que moria un un emperador persa eh, els perses es deixaven com cinc dies de anarquía pura, como en la peli esta de La Purga, de acuerdo. Y a lesores eh, no había Jay y a lesores cuando pasaban estos días eh, los persas estaban tan desesperados por tener un, de nuevo un poder que los domines y que y que, y que, y que fuera que las cosas no anden que que, que, que que de alguna manera apreciaban el que era tener un un emperador, como el, como el persa, de acuerdo. Era una, es una cosa la verdad moljovesiana. Si ya he estudiado a Hobbes, sabré del que estoy hablando. Volve a les fan este, este manifesto que el que vuelven a decir es que Ferrana ha, ha de recuperar el poder absoluto. Que todo ha, ha estado un, un desastre mientras él no estaba. No solo es por culpa de Napoleón, sino por culpa de los liberales también. Y que Ferran se te ha de tornar a recuperar el poder absoluto. Después a mes porque eso son buenas formas y, y, y un papel. Pero después el general Elío, un general pues, absolutista també, posa a la disposició de Ferran les seues tropes per a recuperar el poder absolut, d'acord? Ja Ferran, en, aquestes, en, en aquests dos recolzaments, ja pues, pensa no vaig a signar aquesta Constitució, que, que, bueno, a jurar-la. Havia de jurar la Constitució, però no la vaig a jurar, perquè perquè tinc un exèrcit al meu costat, Elio, i el recolzament de part de la societat. Aleshores, Ferran VII no jura la Constitució i la declara nul·la. Tot allò que havien fet les Corts, nul·lo, com si no hi hagués passat, d'acord? Ara, veiem, accions de govern d'esta sexenia absolutista, que són 6 anys. Restauració d'elements de l'antic règim, elements de l'antic règim que s'havien llevat durant les Corts, com vam veure en l'anterior esquema, doncs pues el règim seminarial, els del mes, que era això impòs que se pagava a l'Església, això es torna a posar, d'acord? I persecució dels liberals, que hi ha liberals que són executats, que són encarcelats i molts que fugissen a l'exili, a Anglaterra o a França. Problemes del sexe absolutista, la hisenda i el deute cada cop pitjor, cada cop és pitjor. Mm, en principi ja era, ja era desastrós, horripilante, després de la, de la guerra d'independència, la guerra del francès. Obviamente, havia quedat fet pols el país, però damunt pues, doncs, s'han de continuar pagant coses i Ferran, per a, per a fer la seva repressió, ha de pagar tropes i, a més, Ferran enviarà un exèrcit, si recordeu, Ferran només arribar o al poc d'arribar arriba a, a, a enviar exèrcits eh, a defensar eh, les colònies Las colonias de la monarquía que están a la costat costa del Atlántico. Sobre 6 o se han de enviar el SOMES y se han de enviar en Base 6 y se les ha de pagar y se ha de enviar pues, provisiones, etc. Todo eso es un, una pastuenza y todo ISO para perder después las les colonias en un Saints. Pero veis, más problemas. El Snow's Proprietary que habían accedido a la propiedad a lo mejor a partir de las desamortizaciones, por ejemplo. volen que es respecten els seus drets de propietat, és a dir, ara ja estan en ixes terres, duen a lo millor uns anys treballant en elles i ara perquè torna a ferran i torna a posar el, el règim senyorial i demés, que pot ser una, un senyoriu territorial del que, o sea, que, que un noble torni a, o, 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 o l'església torni a tenir drets sobre ixes terres, ara això és que passa si jo, si jo l'he comprat en una subhasta pública de l'estat, com me la vas a llevar ara, no? Això genera una sèrie de problemes. Els comerciants, a més, volen que es mantinga la llibertat de comerç. D'acord? Els les, cors de Cádiz s'han fet per, per llevar aquestes restriccions a la llibertat de comerç, especialment dins no? de la península ibèrica, que millor abans havies de pagar arancels per a passar d'un d'un territori dins de la península a un altre. A lo per vendre les teves sabates en una fira de Toledo, si tu venies de, què sé jo, Pues al de ciudad real, pues a lo mejor habías de pagar algo, unos impuestos y tal. Al los eh, facilita facilita el comercio interior y la integración del territorio, el fe de que no haya este, este tipo de, de separaciones ¿no? interterritoriales. Y eso se ve en el liberal, se sí, van a comenzar a aplicar. Y los comerciantes están contentos en el cambio y no volvían que se tornara al, al modelo del antiguo regime, en el que todo estaba separado y, y era un lío, un lío. ¿De acuerdo? de més coses, eh, resistències de les societats secretes, no? de liberals principalment, resistències de les socie societats secretes, que es diu francmaçoneria perquè eh, és una cosa que ve de, la, de França i sovint les societats secretes d'ací, de maçons o francmaçons, eh, com diria, estan, actuen sota... No sota el dictat, però bueno, són com filials de les, de les franceses. Val? Una famosa d'ací d'Espanya és el Gran Oriente i ja no conec més perquè no, sou, no és un tema que m'apassiona, el de la farmaçoneria. Tot i que ja molts apassiona, si us apassiona busqueu per internet. I pronunciaments de militars o millor encara en llibres, que en internet hi ha molt de, molt de, molt de loco. I pronunciaments de militars liberals. Val? Sovint aquests militars liberals fins i tot podien ser framassons. Hi havia molt de framassó, hi havia molts, molts ministres dels que seran després liberals venien de societats d'estes secretes. O sigui, era una cosa més estesa del que pot semblar. Vale, militares liberales que es pronuncien para intentar acabar en el régimen del de, de, de rey absoluto Ferran Ahora, ¿qué tenemos? Pues un de estos pronunciamientos que triunfa: el trieni liberal de 1820 a 1823. Rafael del Riego, un coronel, es pronunciarles el tropes a cabezas de San Juan, Sevilla, con Anavena a embarcar capa a América, para Para formar esos exércitos que ayudaban contra los independentistas, contra Bolívar, San Martín y demás. Cuasi falla el colp. Pero a la resta de la península el pronunciamiento es secundad, ¿vale? Le dan el seu y al sol es triunfa. El rey acepta porque se estén y triunfa. El rey acepta la constitución del dotse, la Pepa, en ese famoso documento que acaba más o con marchemos todos y yo el primero por la senda de la constitución. Mm. Eh, y es declarar una amnistía, es decir, que es perdona. a estos, als executats ja estar per a ells, però els encarcelats poden eixir i els que estan en l'exili poden tornar. I to això, tornen els exiliats i es convoquen unes eleccions val? que guanyen els liberals. Aleshores ja en unes corts eh, ben formatetes per liberals poden començar a fer feina. Quin és l'objectiu liberal? Així tindríem aquestes corts. Consolidar l'abolició de l'antic règim ja iniciat a les Corts de Cádiz. És a dir, les Corts de Cádiz són les que inicien el pas de l'antic règim eliminant les seves característiques a, eh, a un règim liberal i això separa en el sexenia absolutista, òbviament, i ara torna a, a, a posar-se en marxa. No? Seria com un tren, ¿De acuerdo? Un tren que de eso arriba Ferran se para el tren, pues vos podéis imaginar el, el frenazo del tren y después estos tri del Triani comienzan a tirar carbón, una vez a la caldera para que eso se puse en marcha de, una, de nuevo. Después se parará una vez en la de Cadominosa y ya a partir del 1834, muy lentamente, comenzará a funcionar y ya no parará. ¿De acuerdo? Ya no parará. Uh, bueno, sí parará, ¿no? Pero eso ya será la, las dictaduras del Seglevin. Volve. Es reprimir la tasca entonces, la libertad de prensa, la abolición de los señorías jurisdiccionales, es a decir, ayuda de que el señor tingera un poder de judge al su territorio, dels mayorazgos, ayuda de que el fi se bueno, que la parte part de, de la propiedad que se reservaba para... Pero el primo Geni no, so, no se podrá enajenar, no se podrá vender, ni comprar, ni perder perdeutes, ni res. Algunas desamortizaciones de terres de religiosas, las religiosas, medios de amortizaciones, Los más famosos desamortizaciones son las de Mendizábal y las de, las de Madoz. Sí, las de Madoz, al 50 Pero eso no significa que no haya guerra de desamortizaciones avance en Godoy, al Scorch, Sara, ¿vale? Los desamortizaciones eso es una cosa pro genérica, pero las más famosas son las de Mendizábal ¿vale? y Madoz. Vale. eh reforma del sistema fiscal, pues intentar unificar lo que di abans que no pot ser que que uns paguen uns, uns impostos a altres altres, eh cada impost a distint, o sigui, això és un un lío, un cacau per a l'Estat i a més, fa que recaptes menys. D'acord que si fas una unificació, tots paguen una cosa semblant i aleshores el pot recaptar més i controlar més el que ha de recaptar. Abolició de gremis per afavorir favorir la llibertat de comerç ja vam parlar d'això també, dels gremis i per què no afavoreixen la llibertat de comerç i per què els burgesos estan en contra i torna la milícia nacional i ser cos armat de ciutadans que va defensar els, el sistema liberal ara, problemes, problemes del trienni liberal una, oposició del monarca, òbviament el monarca preferís ser el monarca absolut trolear les corts en el veto de dos anys és una cosa que veiem que estava a la Constitució de Cádiz esta gent està, està està funcionant en la Constitució de Cádiz, d'acord? I la Constitució de Cádiz deixava un poder de veto al rei de dos anys, d'aquelles lleis que no, que no li agradaren, i això el rei utilitzarà. I conspira contra el govern a monarques absolutistes europeus, és a dir, els seus, els seus friends de, de l'Europa, que són monarques absoluts, del Congrés de Viena i de més, Con ell comença a enviar-se cartes per a veure si li poden fer una mà i tirar als liberals i restaurar com a rei absolut. Camperolat, quan el, el, pillen els, els, els de Riego, en lloc d'executar-lo com va passar en Josep, el que faran és posar-lo en prisió domiciliària a Cádiz. D'acord? Per això se diu que el rei està segrestat i tal. Camperolat descontent. El Camperolat continua sense tenir accés a la propietat de la terra perquè aquelles desamortitzacions i tal van aprofitar els, els que ja eren propietaris o tenien pasta gansa per a comprar en les subhastes, doncs burgesos i comerciants, i amb els nous contractes de tipus capitalista sovint paguen més i poden ser expulsats, és a dir, abans, ja ho sabem, ja us ho he dit en classe moltes vegades, en l'antic règim, encara que fora per tradició, el camperolat ja estava molt com subscrit a aquesta terra que treballava. Aleshores era molt difícil que la seva família eh, fora... que la tiraren de la terra, era molt difícil. I això, diguem-ne que hi havia una major flexibilitat. Ara, en canviar la relació, en canviar la relació en el, en el que abans era senyor, que era passar a ser propietari, molt sovint, doncs... primer que se le paga el pago en moneda siempre y eso fa la vida más difícil el camperol que si es en especie y además entonces, eso, si no complices en el contracte te fan fora de acuerdo Esa es la situación del camperol en eh, pichora no no me se quedas en ser el señor de, de, de acceder a la tierra sino que en pinchora oposición de la nobleza y de la iglesia pues el sal tres a banda bueno el sal tres pilars a banda de, del monarca del antic de acuerdo especialment aquesta última, l'Església, li diu al Camperolat que el seu problema prové del liberalisme. d'acord? Bueno, la noblesa està cabrejada perquè li lleven la, el, senyor, el senyoriu jurisdiccional i territorial, les coses que tenia d'abans. I l'Església està cabrejada perquè doncs perquè l'estan les, les desamortitzant, l'estan les tancant les ordres, les ordres monàstiques, des de ja la Constitució de Cádiz. D'acord? No? ¿O oh, no? ¿Eso era de Mendizábal? No, creo que lo de los hordes monásticos estancarles y vender sus productos era de Mendizábal, y si no, que no me fui ni caso, ¿de acuerdo? Pero sí, el caso es que en, en que, que siga a amortizar y porque los liberales estos tenían a likes, y a, y a decir que la, que la iglesia se había de apartar del poder, ya estarían en contra, ¿de acuerdo? Y la iglesia con de poder sobre la, la población, especialmente la rural, más que la urbana, eh, los pueden soliviantar, que decir? Mm, cabrejar a la població contra els liberals, a la població més de missa. S'alcen escamots, que són grups armats, semblants a lo dels guerrillers, realistes a Catalunya, Navarra i el Maestrat. Casualment, mireu, aquests territoris, aquests escamots, són l'origen de lo que després seran els carlins. El mateix territori. També sovint és que era zona que estava molt afectada per, per aquest tema que dia del, camp, del camperolà eh, sense terres o, afectat pel nou, pel nou estat de coses en què havien de pagar a, al propietari en diners i demés. La regència absolutista ah, sí, s'estable se va establir per a aquests, per a aquests escamots realistes, eh, una regència absolutista a la seu d'Urgell, que està al nord de, de Catalunya per Pirineus, donat que el rei està segrestat. Va? Està en arrest domiciliari. Aleshores, és com un govern alternatiu, un estat alternatiu a l'estat eh, normal que està en Madrid i que s'estableix allà a la seu d'Urgell i fa les seves cosetes. Però bueno, és, és una cosa anecdòtica, en cap moment suposa un perill reial per a, per l'estat. I després es produeix una divisió interna i dels liberals, és a dir, els liberals es divideixen en dos. Moderats o doce que venen de les Corts de Cádiz, volen prendre mesures sense provocar conflictes amb el rei i les elites, és a dir, anar molt a poc a poc, i van governar fins al 1822. Estos podríem dir que són el la llavor que donarà lloc als, a la planta moderada. No? I després estan els exaltats sovintenyistes, noves generacions liberals, volen reformes liberals més radicals i governen la fi del trieni. Pues Estos seran els moderats, estos podrien dir mutatis mutandis, busqueu el que significa, que, mm, que seria la planta progressista, val? podrien dir. Volve la del Trieni. Al Congreso de Verona 1822. No confundre, por favor, en el Congreso de Viena 1815. Viena está en Austria. Verona está en Italia. De acuerdo. Que es verdad que está pro. Pero bueno. Y son distintas. Al Congreso de Verona, los países absolutistas de la Santa Alianza decidieron ayudar a Ferran. Se adjunten los primos y digo, bueno, ¡ey! a ayudar a Ferran! que el tenen ahí mig segrestat, m'ha escrit, i tot i que no sé com m'ha escrit si està segrestat, i anem a ajudar-lo, anem a enviar unes tropetes i tirem d'ahí als liberals i de més, que això no pot ser. Envien eh, els 100.000 fills de Sant Lluís, se va dir així, a un exèrcit de francesos, val? comandats pel duc d'Angulema. Pràcticament no troben oposició armada, no és com quan entren els de Napoleó, aquests dos se'ls deixa passar i se'ls saluda i se'ls tira floretes i se'ls dona jo què sé, conyac, per veure. Ferran VII torna a tenir el poder, així doncs, recupera el poder, desfà les mesures liberals, round 2, les torna a desfer, i posa en marxa la repressió, round 2 també. La década ominosa, 1823 al 33. Represión de opositores y ejecución de liberales. Acord? ¿De acuerdo? De no. con Antonio Torrijos. Antonio Torrijos era uno de estos liberales exiliados en 1815. En esta década va a tratar de hacer una mena de golpe y en Usamix desde el sur. Y bueno, pues no va a durar ni, ni dos segundos. Se el van a agafar y les van a fusilar a todos. Ahí en la playa, Como retracta este cuadre tan chulo que está en el Prado. Inmovilisme politique. Pues no se fa más a cosa, ¿no? Nos avanza. Pérdida definitiva de las colonias. Ya os habéis a 1824 después de la batalla de Ayacucho. La derrota de Ayacucho. Eh... Para pa la monarquía. Para pa, pa los independentistas es la victoria. Pero ve eh, se, se pierde las colonias. Creación de Cuba, Puerto Rico y Filipinas. Creación de un cosmilitar militar para defender el absolutismo. ¿Vale? En contra de... el que era la milícia nacional, que òbviament se desfà, se fan els voluntaris realistes per a defendre eh, els interessos de la monarquia absoluta. La Hisenda està tan mal, tan mal, que Ferran busca la col·laboració dels sectors moderats de la burguesia, la qual cosa posa la mosca darrere l'orella dels sectors més tradicionalistes. És a dir, els tradicionalistes sembla que en general no saben fer la O en un canuto. Aleshores, en quant a economia, Ferran veo que ha de buscar el recolsamen de estas personas que tienen un capa a lo mejor un poco más no sé, más mes estudis o que son burguesos o que han tratado en dinero, saben con Fer, ¿no? Y estos, claro, tendrían en liberales, obviamente no se va a ganar en el liberal mes radical, en un añista, pero a lo mejor un liberal de estos moderais, doceañista, como uno de los de las constituciones de 1812, como el que será Martínez de la Rosa de ¿de acuerdo? Eh, que es el que fa el estatuto. real en Maria Cristina a 1834, per si no ho sabeu, us ho recorde ara mateix, pues un comissè pues està bé ¿no? per a col·laborar. Aleshores Ferran pensa que comença al final del seu regnat a obrir un poquet la mà pel seu bé, pel bé de la, de la però això als més tradicionalistes els posa molt nerviosos perquè pensen que això pot esdevindre en, una, en un pacte amb el liberalisme, que és el que passarà després en Maria Cristina. Aleshores, eh, ja comencen a fer ese bloc que esdevindrà el carlisme, en torn a la figura del germà de, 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 de Ferran VII, Carles Maria Isidre, que és molt més tradicionalista que el propi Ferran en aquest moment. Carles Maria Isidre és el típic que diu que als liberals, pues, orca, ¿vale? que, no, que no cal donar-los res. Per cert, així tinc un dibuix per la Neorca de l'execució de Rafael de Riego. Val? Una de les, una, un punt de tota aquesta repressió de la dècada dominosa és que van agafar a Rafael de Riego, el de l'himne que vos he ficat, i el van penjar al 1823. Val. El problema de la successió, d'acord? S'acaba la vida i el regnat de Ferran VII i hi ha un problema. El rei no tenia descendència eh, en un principi, val? O sea, ya a finales de la década dominosa, Alesores van a dar al seu cuarto matrimonio. Pero, bueno, si podía tener descendencia. En la seva boda, en Cosas de la Monarquía, María Cristina. ¿Vale? La boda es a 1829. María Cristina. Ameya, María Cristina, tendrá dos filles. Es la primera en la que puede tener filles. Este dos. Y serán Isabel. Bueno, la mayor, la otra era. No me recordé. No me recuerdo cómo es día. Me suena algo de Luisa, pero no me fumo de casa. Pero bueno, no es importante en este caso, ¿vale? Isabel es la mayor. Isabel podía ser la sucesora ahora es que ya tenía una filla. Y había una ley que impedía a Les Dones serles sucesores a la corona. Mientras ella que era el a la familia real, ¿vale? Es una... la ley Sálica. Y había una ley que impedía a Les Dones serles sucesores a la corona, mientras que era algún varón de la familia real. No soy un experto, pero creo que esta allí venía de Felipe sin que el primer borbó. O que la había posado a España, o que era el último que la había ficado, o algo así. No. Puede ser la Jay siga anterior, puede ser una cosa medieval, perfectamente. acuerdo? Pero bueno, estoy J y Sálica y vuelvo a decir que mientras es que varón no haya Dona que goberne. En la cual cosa, si está Carles, pues Isabel no habría de gobernar. Val. Però Ferran volia que sa filla, i la dona de Ferran, òbviament, la quarta dona de Ferran, volia que sa filla fos la reina i no el germà. Aleshores, de fa, desfà aquesta llei per la pragmàtica sanció. D'acord? Una pragmàtica sanció és una cosa que fa el rei. En aquest cas és la pragmàtica sanció, sanció de Ferran que eh, serveix per a desfer la llei sàlica i permetre a les dones governar també. D'acord? Eh, a més, aquesta pragmàtica sanció Es una cosa que ya había... O sea, la, la había comenzado el Carles IV, el Pare de Ferran CT, pero se había quedado ahí estancada. Y díganme que, que, que es Ferran CT el que la acaba de, de tancar y anunciar. A bombo y platillo, ¿vale? A como así, la cara del germán de Ferran, que ya se veía el poder, Carles María Isidre, ha que de ser un poema. Porque va a decir de eso, te... O sea, claro, ya se veía, digo, este le queden dos telediarios y ya soy yo el rey, puedo hacer lo que huiga y se van a enterar los liberales, ¿no? Pero claro, de soporte esta pragmática sanción, sorpresa, sorpresa, sorpresas no nos da la vida, ¿no? Y, y, y se queda de, de futuro rey a, a rey a un familiar de la reina. Aleshores, tots els sectors més absolutistes, que ja anaven veient per així, sí, i tradicionalistes, fan pinya entorn a la candidatura de Carles. La guerra civil està servida. És a dir, Carles lluitarà contra els drets de la seva neboda. Mm? I la seva mare, cunyada de Carles, defendrà els drets de la seva neboda. En una guerra civil. És a dir... A mi em fa gràcia perquè normalment és com que si veiem aquest tipus de problemes en qualsevol família diríem que és una família totalment desestructurada, que, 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 bueno, que necessiten ajuda professional urgent. I és una cosa que passa molt sovint en, la, en les famílies reials, no només en aquesta, en altres també. Val? Uns, unes lluites, unes guerres, uns, uns assassinats, uns complots, Vamos, una cosa prou loca. Però bé, ja hem acabat, ja hem acabat a temps de... Ai, que les dents e anar correnta a donar vos clase. Vinga, adeu.